Quines són les bases per a poder participar als Premis 2017? Molt fàcil. 1. Votarà tot el que hagi anat a veure la presentació. 2. Seran vàlids sols els vots que s'hagin fet a partir del dia següent de cada presentació fins al dia d'abans de la pròxima. Punt 3. Hi ha 6 categories. Presentació general, espectacle, oberta de cortines, escenografia, presentadors i protocol. Punt 4. Cada setmana trobareu l'enllaç per a poder fer la votació a la nostra pàgina del film. Però, com calculem el resultat? Allà va, de cada categoria, les 2 puntuacions més altes i les 2 més baixes seran eliminades i amb la resta de dades farem una mitja aritmètica. És cert que molts estareu pensant que segur que fent-ho d'aquesta manera guanyarà la falla que tinga més vots, però demostrem que no té res a veure. Per exemple, imaginem-vos que una falla vota moltíssima gent, però amb puntuacions molt baixetes. Quan es dividisca la suma de dades per la gent votada, la nota seguirà sent baixeta. En canvi, si el número de gent que vota és poc, però amb puntuacions elevades, farà que al calcular la mitja tinga millor nota que la resta. D'aquesta manera, al que li donem importància és a la qualitat de les votacions i no a la quantitat. Per últim, recordar-vos que nosaltres no votem,